Bé, és un clàssic. A continuació, en nom del seu grup parlamentari de Solidaritat, té la paraula l'excel·lentíssim senyor Alfons López Tena, que té un minut i mig. Gràcies, honorable presidenta. Seré breu perquè creiem que ara no és el moment de parlar-ne ni de la llei, ni de les reformes que ha fet la llei, ni de les lleis òmnibus, ni de quins són els propòsits del govern en aquesta matèria. No és aquest tema el que es que planteja la votació. Ja es vam posar en el seu moment, ja es vam posar també a la reducció i al que suposa limitació del pluralisme i representació política en la pròpia corporació, però avui no es tracta d'això. Avui el que es tracta és la d'apreciar i votar en conseqüència les persones concretament proposades. En aquest sentit, ja des d'ara anunciem que votarem a favor dels candidats de Convergència i Unió i del Partit Socialista. En el cas del Partit de Convergència i Unió, perquè ens semblen candidats especialment bons, especialment la persona proposada com a president, li donem un marge de confiança ampli en aquest sentit, per la seva trajectòria, per el seu patriotisme, i també perquè és de les persones que Catalunya precisament podrà, pel seu caràcter de valencià d'origen, controlar la voluntat de destrucció de la llengua catalana, de genocidi del poble català, que el Partit Popular practica d'una manera sistemàtica a tots els països catalans sota domini espanyol. Els francesos estan fora del seu abast. Per tant, no és la seva competència. En conseqüència, votarem en contra del representant del Partit Popular perquè ens sembla idoni, no idoni, ens sembla no professional, no li tenim cap mena de respecte, ni polític ni professional, i en conseqüència cap mena de respecte ni polític ni professional, si no l'he sentit, torno a repetir-ho, ni polític ni professional, i per tant votarem en contra de la seva presència en aquest organisme, com votaríem en contra de la seva presència en qualsevol altre organisme que depengués de la Generalitat de Catalunya. Benvingut la nova presidència del senyor Duart, i esperem que el marge de confiança quedi sobradament demostrat, que donem en blanc, sobradament demostrat per la seva actuació, entre altres, de controlar la política anticatalana i genocida anticatalana del Partit Popular. Gràcies.